A l'estat espanyol hi ha dues tarifes d'electricitat en global. Una és el PVPC, que és el Precio Voluntario del Pequeño Consumidor, que és la tarifa regulada, és a dir, és la tarifa que marca el govern. Aquesta tarifa només la poden ofertar, diguéssim, 5 grans comercialitzadores, que són les comercialitzadores regulades, que el govern els ha donat, que tenen aquest permís per oferir aquesta tarifa, i totes les altres comercialitzadores operen en el que es diu el mercat lliure, que són tarifes que és un acord entre comercialitzadora i consumidor o consumidora. Les comercialitzadores aquestes regulades no treuen tant de marge de benefici, no poden treure, perquè està regulat, tant de marge de benefici. Les altres comercialitzadores igualment operen en aquest mercat que va marcant el preu, però a partir d'aquell hi treuen més marge. Per tant, allò sempre serà més car. Què va passar? Que durant un temps es van haver de reajustar les tandes durant la crisi i es va desregular una mica. Però normalment el mercat regulat és el més barat, és el que ve marcat pel govern, i el mercat lliure és el que ve a través d'ofertes. Encara hi ha un 40% de famílies, de cases, de llars que no coneixen, no saben quina tarifa d'electricitat tenen o què vol dir la tarifa que tenen, no? Vull dir, és com una gran desconeguda i en realitat impacta molt a la factura quina tarifa tens i impacta molt a què acabes gastant i també com ho pots gastar, no? O com és millor o més eficient que ho gastis.